Hola amics, us contaré una cosa que m'ha passat fa una estoneta. Avui per la tarda venia de la fira i anava cap a la plaça Llibertat i bueno, he vist que n'havia un xiringuito dels Ciudadanos, n'havia 4 gats, repartien uns globus i demés, i vaig dir, hòstia, para que els vaig a fer una foto, no? I efectivament els he fet una foto en la mala sort que m'han vist que li la feia, i això que estava al mig de la plaça Llibertat, i m'han començat a increpar, no? Y se dice, ¿qué pase? ¿Que no fue una foto o qué? Y no puedes hacer una foto, no puedes hacer una foto, ¿por qué vas a hacer una foto? A ver. I han vist, clar, han vist que portava, anava tal qual, així com ara, ¿vale? En la jaqueta aquesta i amb el llaç, evidentment, com no he de portar el llaç. I llavors m'han començat a increpar, però tu, en qué país vives, que no sé qué, ya aquí nos han insultado, nos han hecho de todo. Y digo, bueno, a ver, si hablamos nos entendemos, les he dit. ¿Qué me estáis contando? ¿Os he hecho algo? Yo solo os he hecho una foto, ¿eh? Que no, que eso es para mal, que tal, llevas el lacito. Y digo, bueno, a ver, hablemos tranquilamente. I m'he posat a parlar en català i que una de les dones era de Reus de tota la vida, dieve, i quan m'han començat a increpar i escolta i tal, i diu, escolta, aquí o parlem o no parlem, eh? Jo porto el llaç groc i passa alguna cosa o no puc fer una foto. Llavors, al final, hi havia una altra dona també gran y de verdad es que ha sido un caos, os lo aseguro, ha sido un caos. Y llavors había una altra dona gran que digo, hombre, se puede hablar, un se puede hablar contigo, un se puede hablar, porque se contat, escolteu, jo us he fet la susodicha foto i s'ha acabat i no n'hi ha més, no? I m'han començat, es que esto del lazo, que lo sepas tú, que lo sepas tú, que todo el lazo se lo llevan los de la asamblea, se lo meten en el bolsillo y no dan nada. Y ten cuidado sobre todo, me digo, ten sobre todo porque la mujer del Carles Puigdemont, que es diu Marcela Topor, por cert, me seguissin al Twitter, podíeu fer un retuit si de cas, que és, com es diu això, es diu, si és del Catalonia Today, si de cas me feu un retuit o un favorit, i me comencen a dir, no, és que la dona del Puigdemont és bruixa. Jo llavors, clar, jo he flipat, però he flipat. No, és que és bruixa. I escolta, és que a més, la dona del Quintorra també és bruixa. I jo ja aquí, diguem que la meva forma de pensar, diguem, dic, però què m'estan contant aquesta gent? ¿Y están todos bollos? ¿De verdad están todos bollos? Pero yo, ¿sabes qué feia? Pues yo, en una cara, no sé, així, no? Simpàtica, no? Una mica simpàtic, no? No, escolteu, m'hi podeu parlar, jo no sé, vostès diuen que les han insultat, jo els he fet una foto, no passa res, i estic parlant amb vostès i tal, i porto el llacet i no passa res. I diu, calla, que és que, el Artur Mas es un diable que vamos, que es que te caga, es que, bueno, no vull dir cap taco, es que es un diable, el Puigdemont era un mindundis, hombre, era el alcalde de Girona, por favor, ¿no? Y después lo van posar allí al dedo y venga a guanyar diners. I tots els calés, i clar, la gent desconnecta, no? Desconnecta i no diu que el van fotre a la presó a Alemanya, no? Diuen, no, és que el tio és molt llest, s'emporta tots els diners de Catalunya. No estem gatets. Tio, és que de verdad, jo estava aguantant allí estoicament, aguantant, però va, gatets, que estic gravant un vídeo. Va! Coses del directe. Bueno, no és directe. I
I, bueno, ells han seguit insistint, un me parlava així més castellà, perquè l'idioma és igual, evidentment, que sí, que la dona del Puigdemont, que la dona del Puigdemont, que era puta, parlant clarament. Escolta, que jo sàpiga, és periodista, És periodista, i això està superben formada i té una educació excel·lent. Jo crec que ho dic jo i ho diu tothom que la pugui conèixer. Per favor. Jo estava allí aguantant, com dic, aguantant, cada volta m'estava posant més vermell. Encara estic vermell ara, Encara estic vermell. M'han posat vermell, esta gent, t'ho asseguro. I venga, foli, al·lucinant, M'han dit que tots els diners se'ls empor, que ens quedaríem sense un duro, que Espanya... Gatets! Sou brutos, Va, tranquil·litat. Perdoneu. És fals directe. No penso tallar res, també us ho dic, I al final, tan xerrat, ha arribat un moment que dic, escolteu, som homes de pau, no? Jo soc home de pau, no? Doncs bueno, si n'hi ha nassos, ens fem una foto, i dic, sí, ens fem una foto aquí, que es vegi Ciudadanos, no? Ciudadanos. I m'he fet una foto en ells, que per cert, una noia jove, que no dieva res, per cert, mentre jo estava parlant, m'anava tapant així el llaç, com si fos una ofensa. Com si fos una ofensa, m'entens? És que són sanguinares, t'ho dic en sèrio, I clar, m'han invitat, m'han dit, estàs invitat que demà, per cert, l'Albert Rivera i la Inés Arrimadas vindran aquí a Reus i tal, i bueno, l'únic que no has de portar és el llaç, perquè hi haurà molta seguretat, me diuen, hi haurà molta seguretat. Què collons m'estàs contant? No poder-se entrar en el llaç, De verdad, rucades. Estan bollos. No tenen ninguna argumentació. Perquè jo, per lo menos, he vist los comuns, los d'Esquerra, los del PDeCAT, i te parlen i te raonen coses. Esta gent està boja, estan bollos, t'ho asseguro. I per cert, m'han donat una invitació. Aquí és la invitació, no sé si es veu bé. Albert Rivera i Arrimadas. I sabeu què feien això? Les dic, mira una cosa, l'1 d'octubre, ni oblit ni perdó. Ho tenia que contar, ho sento, m'ha anat així la cosa. Gràcies. Demà ens veiem a Mercadal. Una abraçada.